Doncs bona tarda, doncs us faré un parell d'imitacions de personatges i com també he comentat el company vostre, us faré unes imitacions dels sons, d'acord? ¿Vale? Tenim la senyora Dofaya, no sé si us recordeu la pel·lícula de la senyora Dofaya, que feia oh, que lindo querido, esta mañana he estado en Reus comprando peluches tiernas. Oh, que lindo querido, me ha encantado mucho pasar por el Payol y también pasar poco por el centro. Oh, really nice, que lindo querido. Vale, després tenim també el Llongueras, el perruquer, que fa y es que cuando corto los pelos, intento cortarlos así rápido, como le ardo más tijeras, ¿sabes? Voy cortando, y van saliendo, ¿sabes, nene? Bueno, també tenim l'Eduard Ponset, que es que las neuronas se van así uniéndose, porque claro, van así subiendo poco a poco, y cuando bebes Coca-Cola, ellas se van uniendo y hacen shhh, y van subiendo poco a poco las neuronas. Y claro, a mí las neuronas me vuelven loco, ¿sabes lo que te digo? També tenim el Xavier Trias, de Barcelona, que parlaria així, seria jo és que quan estic a Barcelona comprant, vaig molt per l'illa Diagonal i a vegades m'equivoco i passo a vegades al Primark, saps? Però bueno, passo moltes hores comprant a Barcelona i el que més m'agrada de Barcelona és acabar a la platja també, saps? Però bueno. També tenim el Quim Monzó, l'escriptor. Bé, intento escriure paraules amb accent obert perquè intenten acabar més les paraules menys esdrúixoles, menys en punt final i intentem puntualitzar més els personatges, saps? Després tenim també el personatge del Mac McMick, no? Què fa? Mac McMick, toca't el melic, 5 segons que estàs per aquí, 5 segons, anem a cantar el salsolet, 5 segons, on estàs? Mac McMick. I ens apareix els 5 segons, que seria així. Hola, amic, on estàs? Estic buscant avui per aquí, no et trobo. Avui cantar amb tu la cançó El sol solet. On ets, amic? I després també tenim el Justo Molinero, que diu així. Hoy en Radio Taxi tenemos lo mejorcito de lo mejorcito. Si pas esta semana por Santa Coloma de Gramenet, no te olvides de pasar por Casa Ramón, que te van a invitar a unas tapitas de jamón. Dale música, nene, al jaroteo. Ole! Després també tenim el Darth Vader, que faré així. Bienvenidos. Bienvenidos a otra galaxia. Estoy preparado para destruir los Jedi. Este mundo no está preparado para los nuestros. Es para destruirlo el mundo entero. Y recuerda, yo soy tu padre y no soy Constantino Romero. Després també tenim el que és el personatge del Batman. Intento passar una mica saliva perquè ara en aquests moments he de passar... Què faré així, el Batman? Estoy muy cansado de pasar por las ciudades de Manhattan y lo peor de todo es llegar de viaje con las maletas cargadas. Sobre todo si me encuentro a Joker que hace el check-in sin pasar la revisión. Qué gran hijo de... Després tenim també els personatges que no són personatges, tenim els estrangers. Quan visiten els estrangers a la ciutat de Reus, que poden ser personatges com aquests que serien... It's very difficult for me to speak Spanish. It's pretty difficult parlar una mica el català. Sí que aprenem una mica el català i el castellano. He après aquesta setmana a dir paella i pael. Que cabron, eh? És bonica aquesta paraula. Després tenim també els que són els del Marroc, que parlarien així. Ah, sempre estàs dient el mateix, jo que no sé jugar a futbol, que penses que xuto la pilota i tiro molt fort, o què passa? Tu què penses, que sóc jo millor que tu, o tu què passa? Torta els papers i ja veuràs com arreglem tot això super ràpid, amigo. Sempre valga-me. Jo aviso luego a l'altre, ja veràs tu, amigo, ja veràs. Després tenim els cubanos. Ay, qué lindo, papito, yo luego te he visto bailando, qué rico. Luego nos vemos la Roca Habana, ¿no? No es Roca Habana, bueno, es Roca Vila, pero bueno, yo es que le digo la Roca Habana porque me lo gasto todo, guapo. Després també tenim l'àvia, no? L'àvia sempre tradicional, la casa, no? Que es troba així. Jo és que, nen, m'agrada molt com vens de casa i em portes unes badalenes i no això que li dius tu ara, muffins, o com li diguis tu, saps? Després tenim la Carmen de Mairena. Hola, guapo. Hace tiempo que no te veo por aquí. ¿Sabes qué llevo puesto? No llevo nada. Claro que no llevo nada, porque no me has regalado nada, guapo. Ara ja anem a l'apartat que seria els sons d'imitació, ¿vale? Ara farem el so de la imitació de les sirenes. Seria el so de la sirena. Després tenim l'element que seria la Turmix, no? Tenim l'element de la Turmix que faria... I evidentment que si estàs fent una maionesa seria així... Sempre i quan no es talla la maionesa, clar, evidentment. Després tenim el got d'aigua, que seria així.
i si surt gas com la Coca-Cola seria... Vale. Després tenim el mòdem de 56K, no sé si en recordeu, nosaltres som de la nostra generació dels 80, escoltàvem internet amb un mòdem en el qual ningú havia parlat per telèfon en aquell moment, perquè si no es desconnectava internet, que el mòdem feia així. Sempre fer aquesta connexió així de detalls de connexió, no? I per acabar us faré dos intermitents. Tenim els intermitents del Peugeot, que seria... i els de Mercedes, que farien... i fins aquí la meva actuació. Gràcies.